El voluntariat per la llengua Olot va començar l'any 2003, com una prova pilot, amb només 20 parelles lingüístiques en aquests 10 anys. S'han fet més de 800 parelles en aquest temps. Aquest passat divendres es va presentar a Can Trinxeri el nou curs de voluntariat per la llengua 2013-2014 a Olot, on també es farà la commemoració als 10 anys de les parelles lingüístiques. Hi varen intervenir algunes parelles i representants dels establiments col·laboradors i de la ciutat. Poc després es varen presentar les noves parelles participants en el voluntariat d'enguany. El voluntariat per la llengua, que és un projecte que va néixer a Olot el 2003, havia nascut abans, però a Olot van començar-lo a fer funcionar el 2003, l'objectiu és que les persones que aprenen el català, sigui a l'aula o fora de l'aula, és igual, tinguin un altre espai de conversa, perquè a vegades aquestes persones es mouen en un ambient on es parla sempre rus, o sempre panjabi, o sempre xinès. Llavors, aquestes persones tenen, a part de l'aula, si aprenen català a l'aula, tenen una hora més, però de manera relaxada, conversant amb algú que és català. Llavors aquest és un aprenentatge molt relaxat, és un aprenentatge que afavoreix totes dues persones que fan el voluntariat, perquè la persona que parla practica i la persona que és voluntària coneix una altra cultura i a més va molt bé també perquè si les diferents persones d'arreu del món es coneixen, les coneixences trenquen molts tòpics i estereotips, no? I llavors molta gent diu, ah, jo pensava que aquesta gent era així, o era aixà, però és que ara els he conegut i he vist que estava completament equivocada. És un projecte que va una mica més enllà d'aprendre la llengua, perquè sí, és veritat, la persona que estudia català el pot parlar en un altre espai, però la persona que és catalana d'Olot de tota la vida, per dir-ho d'una manera planera, doncs coneix una altra manera d'enfocar la vida i d'entendre el món, i això és molt bo per la ciutat, per tothom, per la gent no vinguda, però també per la gent que viu aquí. Nosaltres dèiem, vam fer com un repàs per veure des del 2003 fins al 2013, en aquests 10 anys, quantes persones han participat en el projecte, i comptant totes les de la Garrotxa, és a dir, perquè això s'ha fet a part d'Olot en d'altres pobles, ens en van sortir 1.001. Llavors era molt divertit perquè dèiem, són 10 anys, han sigut 100 activitats, una mica més de 100, però fèiem rodó, i 1.001 parelles, no? Llavors són números molt macos perquè impressionen i, clar, fins que no recomptes no te n'adones que, home, són moltes persones, no? 2.000 persones que han anat participant en aquest projecte al llarg d'aquests 10 anys, i això vol dir que realment deu ser que la cosa funciona, perquè si no, no s'hauria mantingut i la gent hauria al contrari, no? Decidir no intervenir-hi, la gent encara hi vol participar i, per tant, deu voler dir que t'aporta alguna cosa més que una hora a la setmana i parlar, i que és més enllà això, no? Conèixer gent i la gent en general quan ho fa repeteix perquè li agrada.